sopar, ràpid i corrent, vam pujar cap a la tenda i comencem a sentir grup de 10 elefants enormes i es van estar quasi una hora fent uns sorolls i una bufada que també va fer. Al costat de la tenda i l'Òscar i jo quedem petrificats allà. Bon dia, avui és dia de creuar frontera. Ens n'anem cap a Zàmbia, intentarem de gravar una miqueta com és la situació, perquè com que hem llegit que és enrevessada, doncs perquè tingueu una mica una idea de com es creua una frontera. Tingueu en compte que el visat és gratuït i acabes pagant $100. Imagineu-vos el tema. O sigui, te fan pagar que si la taxa de carbó, que si la road tax, que si l'assegurança... Taxes que s'han inventat bàsicament perquè paguis el visat. Perquè paguis el visat. Al final te surt per $50 per persona. Però bueno, ja us diem, és el cotxe el que pagues. El visat no pagues absolutament res. És gratuït des de l'any passat. Llavors, aquí el problema que has d'anar a 13 o 14 guixetes diferents. Us explicarem una miqueta a veure com salimos de este tuerto. Tenim una guia, per l'aplicació, més o menys, però tot és que Déu-n'hi-do. I ens aniran dirigint, com sempre. Sí, pel que veiem, Zàmbia torna a ser... Ai, calla, que ja hi som. Bueno, que hem de sortir. No, queden 3 quilòmetres, no? Si hi haurà tanc aquí davant. Hòstia, quin riu és aquest que ara creuem? Us l'ensenyo. Doncs el Zambezi, no? O el Kavango. Ara us ensenyem la frontera natural. Mireu quin pont. És el Zambezi, Ja som a la frontera i ara a veure, comencem en què ens banyen el cotxe amb una mena de piscina per desinfectar el que són les rodes i de més. Aquí, vinga, ja estem dins, ens banyem. Necessitem alguna cosa. First stop for health. Ai! Els peus. Els peus. Ara ens hem de posar els peus en una cosa. Aquí també? Ja. Ok, thank you. Hello. Good. How far are you going? Livingston. Livingston. Yes. Like for visiting. Yeah. How many days? How many days? In Livingston or in Zambia? In Zambia. 30 days. 30 days. 1 month. 1 month. Okay, thank you. Necessitem alguna cosa? It's You are on tour. Spain, not Botswana. Okay. Okay, let's go. You park by the river there. You need to record the gate pass. No l'he entès, què dic? No ho sé, tampoc. No li diguem que sí. Si no l'entenem. Aquí. Here? There. Ah, there. On front of that one. I l'altre, no dic? Sí. Per què? Què necessitem aquí? No ho sé. No sé si ens han de fer uns jaquets al cotxe o no sé. Ve aquest xic? Sí. So kindly, I'll ask you for the passport for the driver and the car document. Passport? The driver. Jo. Ah, the driver. Yeah. Està. Okay, okay, go together. Que aneu junts, diu. Anem a llegir això. Primer, immigració a Botswana. Després, costums de Botswana. Estampar els papers del cotxe i ja està, 10 minuts. Road permit. Ok, el tinc aquí. Igual li demanen, no. Llavors, a Zàmbia. 1. Immigració. 2. Els customs, per fer-lo del cotxe. 3. La policia que et revisa el cotxe. 4. Tornes a customs per finalitzar el tràmit del tip. 5. L'assegurança. 6. Tornes
l'edifici principal per pagar la road tax. Després el 7, carbon tax. Tens un ATM per treure diners. Hi ha un munt de gent fixes a fora per ajudar-te, però a veure, jo crec que no caldria, no? Després de la insurance. Pagues la taxa de la insurance. Vas a la guixeta 17, que hi ha una altra taxa que no sabem per què és. Vas a una altra guixeta a registrar el formulari, tornes a l'edifici de l'assegurança i en principi ja està. Vas i tornes, Se l'han emportat allí a les guixetes de l'entrada, amb aquest anglès que tenen. Ara hem d'anar allà. Has de tirar enrere o has de girar perquè hem d'anar cap allà, al health. Vale. Giro aquí, segur? Sí, sí. Tira, tira. Gira, gira. Gira. I ara has d'entrar cap allà. Tot ben lògic. Te fan parar aquí per després haver de tirar enrere per anar a fer-lo de la salut. I què t'han dit en aquesta guixeta? M'han donat un paperot, m'han preguntat, bueno, el cotxe que portàvem i ja està. I si, a què veníem? A què vens aquí? A veure. Exacte. I ja està. Bed Office Health, aquí a la dreta. Exacte. Per aquí. Perquè aquí què conduirem? Per la dreta o per l'esquerra? Aquí és igual, de l'esquerra també. Vale, vaig a aparcar... Aquí, al costat d'aquí. Sí, allà. Aquí. Bueno, ja ens acaben de fer un temita de mirar-nos la temperatura, un segon i mig, i ens han donat dos paperets del tamany d'un segell, i ja està, perquè a veure si es perds. Seguim. La gincana. Vamos a l'escana. L'escana està tancada. Molt bé. Passengers Terminal, vinga. Pues venga, tira. Tira pa'lante, mentre no ens diguin res. Ara ja anem cap a... aquí, Passengers Terminal. Sí, aquí has d'aparcar, aquí mateix. Sí, perquè aquell s'ha quedat ben atravessat, L'Angelines. L'Angelines està aquí. Vinga, ara m'estan mirant, sí, puc apagar-ho. Acabem de sortir de la frontera. Bueno, encara no. Hem de passar control policial. Èxit. Bueno, estem sortint. Exacte. I han fet tota la paperassa molt amables, Sí. O sigui, sí que és una mica enrevessat, però són molt amables. És aquí. A veure... Què ens diu aquesta xica? Què vols, el passaport? Hi. Morning. How are you? Do you need the How are you? papers? Yeah, I need the papers and the one passport. Passport. One passport only? Yes. Epa. You are welcome to Zambia. Thank you. Yeah, feel free. Okay, thank you. Que macos, tu! Ja hem llegit que aquí a Zàmbia la gent és molt maca, I aquí ens han dit, escolta, si us passeu una mica, tingueu en compte que haureu de pagar 900, abans de tot aneu a una frontera i feu una extensió. Exacte. Molt macos, tu. Doncs vas a la frontera. A la frontera, però ha de ser, Ha dit que només podia ser Només a la al frontera. customs, a la frontera. Hi. Yeah, you are now done. Okay. Ok, Yeah. thank you so You are much. welcome. Thank you. Perfecte. El 1, el 2, la insurance, aquí... els 3 Sí, els 34, els 20... Ok. Ok. Yeah. Thank you so much. Thank you so much. Have a safe journey. Thank you. Pots passar per allà. Sí, puc passar per allà, no? Just pass me this side. Yeah? Ok, thank you. Ai, que me tanca. Sí, ara he dit. Thank you. Bye. Have a safe journey. Thank you.
que macos, xec, o sigui, no sé, Nosaltres veníem una mica cagats Sí, tio. per la frontera i aquí, bueno... Molt bé, molt bé, Molt bé. molt. Welcome to Zambia. Ala, ja hi som. Hem d'anar per l'esquerra aquí també, Pues no sé, jo vaig com aquells. Hòstia, sí? Bueno, perquè no sé només de sortida, això. No. Jo m'he d'anar cap allà. Però vull dir que són 2 carrils de sortida. Sí, L'he vist. sí, sí. Cap allà. Sí, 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 sí. Que macos, per favor. Ha sigut fàcil, O sigui, simplement és que és una mica enrevessat perquè... Tira, tira. Aquí ve un transfer des de la ciutat més propera i llavors passen la frontera, però només la persona. Llavors el tema de cotxes... Clar, que és lo complicat. És una mica diferent. El que fan és anar a Victoria Falls, la gent. Llavors, només simplement és agafes com una mena de transport, que és un taxi que et porta fins a la frontera, i una vegada a la frontera, després de la frontera, hi ha un altre taxi que t'espera per portar-te a les Victoria Falls. No estan tan a prop, estan uns 60 quilòmetres. Has de pagar 50 euros per travessar amb el cotxe. Si has de tornar a Botswana, has de tornar a pagar. Clar. Aquí està el problema. A veure aquest xic que té posat al topell. Si va amb la cabra aquí i tot. Hem d'anar a Livingstone, que és una ciutat gran. És la capital de Zàmbia. No, Lusaka és la capital. Ah, és veritat. Bueno, és de les més importants. Llavors allí el que farem és treure calés, perquè aquí tenen una altra moneda que es diu Kwacha. Després anar a comprar la targeta del mòbil i finalment anar a un súper a comprar provisions. Perquè volem estar 5 dies, o 5 nits millor dit, en un campsite que està al riu Zambezi. Tenim 3 opcions diferents, les opinions no són del tot clares Sí que els anirem a veure. i els anirem a xequejar per a veure si tenen la millor comoditat, no? Sobretot el que necessitem és electricitat i si pot ser mica... Una dutxa d'aigua calenta. Home, clar, però això és de calaix. Llavors el que necessitaríem també és que hi hagi una mica de connexió. I ens han dit que a Zàmbia hi ha bastants controls de velocitat. Sí, Ens haurem de portar bé. Bueno, clar que no correm gens, però no corres, el que passa que a vegades te posen una sèrie de senyals que són una mica així. Mira, 29... 35. Dièsel 29, menys d'1 euro, tu. Hem vingut a un restaurant indi. Perquè dieu, Mireu quina bona pinta. què és de les coses que enyoràveu? Doncs sí, menjar indi. Aquí tenim el panir, aquí tenim el butter chicken, el pa. Doncs ara anem cap a direcció al Zambeze a acampar en un càmping, però nosaltres creiem que això era una carretera normal i ja ho veiem. Amb la qual el que està clar és que no arribarem. És horrible, és horrible, és horrible, és horrible. Quan ens quedi una mica... una hora, decidirem que quan quedi una hora o així, decidirem on anem a dormir. Però ja són les 3:30. Bueno, seguimos. Ens plou! Feia mesos ara que no es plovia. Igual que ens vam menjar tota la temporada de pluges a West Àfrica, des que vam entrar al centre d'Àfrica pràcticament no ens havia plogut. I això ja fa mesos. Quina oloreta, tu! Ara plou, tenim la carretera prorrogada. I ja us puc comunicar que no arribarem al campsite que volíem arribar i ens haurem de quedar on puguem. Portem aquí unes poquetes hores i ens estem adonant que això de Zàmbia tornem a estar a l'Àfrica
que nosaltres diem real. Evidentment, tota Àfrica és real, però és com si estéssim a Guinea-Conakry, Guinea-Bissau, com si estéssim a República Democràtica del Congo. Sí. O sigui, és aquesta Àfrica de gent per les carreteres, de les dones amb la faldilla aquesta que és com un mocador, no hi ha cotxes, la gent va o caminant o va en bicicleta, els poblats, perquè no, són poblats, Sí. són tots amb construccions molt bàsiques i la gent és extremadament amable, com feia molt de temps que no trobava. Són d'aquella gent que et fan un somriure que és que no te'l pots creure. No te'l pots creure, i això ja no ens en recordàvem. I nosaltres anem saludant, no ens entengueu malament, des d'aquests països que us he dit abans, això no era així, llavors ja no anem saludant com si fossin gilipolles. Però amb aquests països... Que els que fa il·lusió amb ells ens fa il·lusió a nosaltres. Exacte, ens fa il·lusió a nosaltres, o sigui, perquè el somriure que et fan t'agrada. Sí, sí, sí. Ja està. Et reconforta. Sí, sí. I veus aquesta vida que segurament ho passen fatal perquè deuen tenir molts problemes, però veus a la gent més tranquil·la, veus a la gent als pobles, sentats, parlant entre ells. Tenim una vida més comunicativa i més relaxada. Molt humil, perquè això no ho negarem, segur que tenen problemes de salut, això no ho negarem, segur que tenen problemes d'educació, això no ho negarem, però sembla que a dins els pobles estan com a més relaxats. Evidentment és la nostra visió, a partir d'aquí que cadascú extregui les seves conclusions. Bueno, ja arribem a l'hotel i aquestes coses de l'Àfrica que se't creua una manadeta De baquetes. Vinga. Us ensenyo com es fa aquí, en aquesta part de l'Àfrica, de fet tota l'Àfrica, per tenir aigua calenta. El que fan és un bidó, li posen foc i llavors hi ha les conduccions a l'aigua calenta. Res d'elèctric ni històries, això no falla, tu. Bon dia! Bon dia. Hem passat uns dies en una localitat de Zàmbia i ens ho hem passat superbé. Hem estat en un càmping, sols pràcticament. Han vingut en algun moment... Algun turistilla ha vingut. Però res, dos i quasi que no els hem vist, perquè aquí hi ha lloc d'acampada i després hi ha com unes casetes que ells els hi diuen xalets i ells s'han quedat allà. Llavors, hem estat molt bé, és un lloc molt bonic, amb unes vistes al riu Zambezi impressionants, hi ha la platgeta, hi ha el riu que està tot calmat. Hi ha molta ombra al lloc de campana. Fa una temperatura perfecta. Estem parlant del mes de maig, que aquí ja és com si diguéssim hivern. I és una temperatura perfecta. De dia fa caloreta i de nit fa fresqueta. Potser un pèl massa, Exacte. Avui hem arribat a 6 graus a la nit, Molt perfecte no era. Sí, ens hem passat una mica, però bé. I bueno, doncs aquest lloc és molt guapo, que té uns lavabos xulíssims, sense sostre, amb qual t'estàs dutxant allí, Natura. Exacte. Després té una zona que hem pogut treballar molt bé, hem estat súper. I ara ens n'anem amb unes cascadinyes, que no sabem si són cascadinyes o són unes cascadasses, que es diuen Engonye. Després d'això, doncs anirem tirant. Avui volem buscar un càmping lliure i no tenim molt clar on serà això, però bueno, anirem tirant cap al nord, això sí que ho tenim clar. Hi ha una ciutat, no?, que es diu Mugu, cap al nord, Sí. I bueno, volem arribar allà perquè, clar, 5 dies hem anat estirant de les provisions i ja quasi que no ens queda res per esmorzar. Bueno, però si no arribéssim tampoc passaria No, res. si no arribem avui no passa res, però demà hauríem d'anar a comprar. Si no, demà sí, demà ja ens quedem sense halo. No trobem les casques.
Una altra excursió fallida. És una mica ridícul, però no les trobem. Hi ha molts camins, i no saps on vas. Si vols me dones la mà aquí, t'enganxo, vale?